La guitarra, la diglòsia i el la-la-la de l'enfadós. Jo vaig prendre ben fort aquell joguet. Vàrem créixer plegats, jo el vaig fer un home. Joan Manuel Serrat va néixer al Poble Sec de Barcelona l'endemà de Sant Esteve del 1943. Ja en són 79, pim-pam, com aquell qui diu. Ha pres una sàvia decisió que no tothom sap prendre temps, plegar per voluntat pròpia i fer-ho bé. Està bé tot el que acaba bé, diu ell mateix. L'últim dels tres concerts al Palau Sant Jordi, divendres 23 de desembre, té un valor excepcional. Hi han passat unes 45.000 persones i els últims 15.000 se senten uns privilegiats. Hi ha barreja d'emocions i de generacions i predominen els de la quinta del cantant. Però també n'hi ha de 60, de 50, de 40, de 30 i algú d'encara de més avall. Joan Manuel Serrat no té fronteres d'edat. El concert és únic i musicalment impecable, amb unes 23 peces escollides d'entre el seu extensíssim repertori. La formació de músics que l'acompanya és de primeríssima fila. I el duet a dues veus, amb la viola Uixí Amargós, quan arriba l'emblemàtica cançó És capritxoso el azar, un moment sublim. Joan Manuel Serrat ha fet una tria molt personal, 12 en català i 11 en castellà. Arrenca amb Temps era temps i passa per Cançó de Bressol, El carrusel del furo, Seria fantàstic, Me'n vaig a peu, Algo personal, Pare, Cançó de matinada, Per a la libertat, El meu carrer, Barcelona i jo, La tieta, Planya al mar, Mediterrània, Paraules d'amor. Joan Manuel Serrat parla poc. Recorda l'avi, el pare, la mare, la tieta, el seu carrer. Un guió amb poques improvisacions. El concert és una festa, perquè Serrat ho vol així. Però també un plany pel mar, que ja és una claveguera, com ell mateix va pronosticar fa 50 anys. I té un record per als immigrants que hi perden la vida. Serrat es vol sentir segur i no dir res que estigui fora de lloc. I, entre cançó i cançó, ho fa sempre en català. Les últimes paraules els vol dedicar a tota la seva família, els que ja no hi són i els que ara l'acompanyen, des dels avis i oncles assassinats pel feixisme a Belchite fins als nets que ara li omplen la vida. Però algú del Sant Jordi que es creu que pot exigir que li parlin en espanyol reclama en sec que Serrat hi parli. Sembla una veu d'ultratomba, però Serrat reacciona i no alimenta la polèmica. Això vinga en castellà, que així ens entendrem tots. I fa el panegíric d'agraïments en castellà. Els que ja no hi són, i aquí ho deu tot. Salvador Escamilla, Quico Sabater, Joan Oller. La diglòsia ha fet presència al Palau Sant Jordi. Un de sol sobre 15.000, pot més que 14.999. Els altres 14.999 no diuen ni piu. Diglòsia passiva. I un record de la vella polèmica del la-la-la de l'Eurovisió del 1968, quan Serrat, un jove encara acomboiat pel Consell i la pressió dels qui l'havien donat a conèixer, li proposen que canti en català a Eurovisió per recuperar el públic de casa que li començava a girar l'esquena. Ell hi accedeix, però el règim s'hi oposa, és clar, i la cantant Maciel el substitueix.
La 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 acaba guanyant l'Eurovisió en ple franquisme. El règim es frega les mans. I Serrat, que més endavant farà unes declaracions contra la pena de mort i els últims executats pel franquisme, ha de patir un temps d'exili fins a la mort del dictador. El Palau Sant Jordi, el que ha exigit imperialment que parli en espanyol per damunt del català, potser taral·leja en veu baixa el seu particular La La La, la cançó de l'enfadós que no deixa de sonar per molts anys que passin. I arriba el moment final de l'últim concert de Serrat al Palau Sant Jordi, quan els músics ja no són a l'escenari. Un escenari que ha estat escenogràficament molt càlid, de teló vermell de fons i amb projeccions històriques i simbòliques. Joan Manuel Serrat surt amb el tamboret i la guitarra, com els primers dies del programa Radioscop de Salvador Escamilla a Ràdio Barcelona, o el primer dia en un escenari, el 1965, a Esplugues de Llobregat. I Serrat acaba com va començar, tal com va fer també Raimon amb El Vent, al Palau de la Música, per cert, un dels bons amics que té, convidats a primera fila de l'últim concert del Sant Jordi. Serrat acaba amb una guitarra, una cançó d'adolescent dels seus 20 anys, dedicada al primer instrument de les cordes que s'ha adoptat després com una cançó d'amor. Però a l'últim moment salta l'anècdota. La guitarra no acaba d'estar afinada. El noi del poble sec se n'adona i amb un gest contrariat talla i demana perdó i admet: aquesta guitarra no funciona. S'aixeca del tamboret i encara amb el micro activat remuga. Quin final! Un final com un cagarro. Canvia de guitarra i torna al tamboret vermell. I es tanca el cercle. Primer els amics arriben. Quan els amics se'n van, sols queda una guitarra per fer d'acompanyant. Serrat, sense americana, embolcallat d'aplaudiments, fa un mutis discret com aquells clowns que desapareixen silenciosament cortinatge enllà. Ara sé d'un company que mai no enganya, que quan m'ompli de goig cantarà amb mi ja tinc un amic fidel, pobra guitarra, canta quan canto jo i plora sempre amb mi.